Passada. Són molt en fora encara, perquè això pareixen miniatures, aquestes barques. Bueno, ja ara veig per què, si viuen la pedra de saba. Sí, hombre, amb un pot d'imaginació des d'en fora, segons com ho mires, pareix un cap d'un ase, un cap d'un asot. Què dius? I per això li van posar el nom. Desde luego, molt guapo, això. És un racó molt guapo. Au, idò, Manolo. Digues. Ja hem arribat, Manolo i Jordi, Això és el portet de la pedra de Sasa. Aquí tenim la nostra barca. Aquesta? Sí. Està bé. I això són les alcovetes que empleen els pescadors per tenir... N'hi ha moltes, he vist que n'hi ha moltes. N'hi ha moltes. Tenen els ormetjos. Això són... Sí, això són esperats. Esperats. Sí. Veig que estan com untats. Els untau. Ara n'untarem un, amb un pot de sou. Untarem i veuràs com la barca patina aquí per avall. No ha de patinar massa, jo crec que no em portarà gaire sou. Tu farem la dragonera. Sí. I aquí tenim la nostra alcova de la barqueta. Aquí tens aquí, dos metjos. Dos metjos. Veus? Pot de tot, una canyeta, un bon poal per agafar peixos grossos. No m'han d'enredar massa, perquè tens una pesquera rabiosa ja. I de... No vull agafar gros, no vull agafar de petit. Jo t'ho vull guanyar. Ara ho veurem, T'ho vull guanyar. Mira, Manolo, ho veus? Això mos patinarà. Això de què és? Això és sou. Sou. Molt bé. Sou de xot. I com ho fan, aquells que tenen les barques a damunt de tot, i tots aquells els tapen, què fan? Com s'arreglen? I les han d'anar moguent. Com que aquí la sort és que són esturions que no pesen molt, els de darrere de tot han de moure les altres. Van moguent les altres i tu per mullar i hi passen. Nosaltres tenim la sort que no en tenim moltes darrere. Tenim un passadís aquí enmig. Au, Jordi, dalt-hi el botó. Molt anem per avall. Molt bé. Quines maniobres, botets. Nen Jordi, i tu avui què fas comptes pescar? No em vull agafar cap de petit. No m'has dit. No em vull agafar cap de petit, vull agafar un peix gros. Tots els que agafem petits han d'anar a la mà. I millor què fem, Roqueret? Berenem de pan sobrassada. Però que pesquem nosaltres. Si tu vols agafar peix gros. O feu el mateix que jo. Manolo, tu i jo pescarem amb Valentí un pot de roquer i ell du la canya de semiprofessional. Ben llarga. I anirà... Milta, ja ho veuràs. Ja riu. Si nosaltres farem paner i ell no farà res. És igual. Vinga. Vinga, fora com ells. Ara m'has d'espitjar per avall, el negre. Jordi, estàs cansat d'espitjar el botó? No, perquè estic acostumat ja. Que nom? Què és la barca? Maria. Maria? Bon nom.